Tenim moltes ganes de que vingueu a la Via Roel al juliol a veure aquest espectacle, L'Enterrador. Explica un capítol de la nostra memòria històrica. Està basat en fets reals, especialment en la vida de Leoncio Badia Navarro, conegut com l'Enterrador de Paterna. Aquest home, quan va acabar la Guerra Civil, va acabar a Barcelona, al bàndol republicà. Per sobreviure, l'única cosa que va trobar al cap del temps va ser fer d'enterrador al seu propi poble, amb tanta mala sort que Paterna es va convertir en el veritable paredón del llevant espanyol durant la postguerra. Tot i la truculència de la situació, ell va lluitar per la dignitat humana i va establir un sistema per identificar a tots els afusellats. Escrivia el seu nom en un paperet i el guardava dintre d'una ampolleta de vidre. O guardava objectes, cabells, botonets, qualsevol cosa que els servís per identificar-los, amb l'esperança de que els familiars vinguessin al cap del temps, els traiessin de la fossa i els donessin una sepultura decent. I això va provocar que s'establís com una espècie de xarxa secreta, sobretot de dones, de mares, d'esposes, de filles, de germanes, que a les nits, d'amagatotis, a les fosques, anava al cementiri a trobar-se amb l'enterrador perquè aquest els digués on estava enterrat el seu familiar. Recordes quan pujàvem els tres al turó? Aquesta història us commogui també, sigui colpidora per vosaltres, però especialment que serveixi perquè les joves generacions siguin conscients del que ens va passar perquè no es torni a repetir.